un bar, al cinema, a la feina o a la discoteca. Són alguns dels entorns més habituals on poder lligar. Doncs bé, des de fa uns anys sembla que en Cupido arriba de formes molt diferents. Cada vegada és més habitual conèixer la teva mitja taronja o fer nous amics a les cites ràpides o a través d'aplicacions que podem trobar al nostre telèfon mòbil, com Tinder o Badoo. Cada dia a l'estat espanyol es registren 5.000 nous usuaris d'aquestes aplicacions. Avui a Tarda Oberta descobrirem com són aquestes noves formes de lligar. Ai, Badoo, Badoo, estaràs d'acord amb mi que l'amor sempre forma part de les nostres vides. Sí, sí, sí. Totalment, no li agrada gens parlar d'això. Totalment d'acord. No, és que no m'agradi parlar d'això. És que feia gràcia que quan Garruts se senten aquí, que ara ho veureu. Que sembla que estigui a punt d'arrencar el Dragon Can. Bé, sí, estic d'acord que l'amor ens arriba de moltes maneres i estarem d'acord també que l'amor ens arriba d'una manera diferent ençà dels darrers anys. Ah. Per què? Per què? Per les noves tecnologies, perquè és un món canviant i perquè aquestes coses passen. No m'ho preguntis a mi, perquè jo... Tu portes molts anys, no? Vinga, la mateixa dona. El vaig agafar i el vaig deixar. I no el vas deixar anar. Si no, per mostra, un botó. Mireu aquesta escena de la sèrie Com si fos ahir. Si m'haguessin dit que arribaria tan lluny en una primera cita... Aquestes coses passen. És que mai m'ho hauria imaginat, eh? La primera vegada que quedo amb algú per internet, ja ho veus... Vols que tornem a quedar? Mm-hmm. Et truco. Marta s'havia registrat en una web, però ho podria haver fet en una aplicació mòbil, com ara Tinder o Happn. Són noves maneres de lligar que aprofiten les noves tecnologies. Com que nosaltres volíem saber si els nostres espectadors les utilitzen, us hem preguntat a Twitter quina és la vostra forma preferida de lligar. Anem a veure els resultats. Mireu, els tenim aquí a la pantalla. L'opció que ha guanyat és la d'anar de festa, oci, discoteca, una opció bastant tradicional, no? El 55% dels vots. Però la segona opció, ja més votada, ha estat a través d'aplicacions mòbil. Més que fins i tot la feina, no? Que era una manera doncs, bastant tradicional. Us sembla representatiu aquest tant per cent? Josep Maria, potser... Què hi diries? No, mentida tot. Sí? Tot mentida. Tot mentida? Sí, home, sí. No, home, que som clàssics i ens sobre amor i volem lligar tot arreu. Però les aplicacions de mòbil és un tema confús, eh? Perquè diem aplicacions de mòbil per lligar o qualsevol aplicació de mòbil. Perquè, clar, Twitter, Instagram i fins i tot abans parlàvem Wallapop, serveix per lligar. Per tant, jo crec que, a més, això està esbiaixat, perquè has preguntat a la gent que utilitza Twitter. Clar, ja hauríem de veure... Però, en tot cas, jo estic amb vosaltres, que parlàveu ara en la introducció, de que tenim molt amor i el volem compartir i s'expressa de moltes maneres. I llavors surt a Tinder o surt a Wallapop. Perquè tu per on vas lligar, Ruth? Què vols dir? Jo, mira, no, és que jo això que ho expliquin els espectadors. Si vols, no faig la pregunta. Jo ja tinc la meva mitja taronja, jo ja l'he trobat. Per tant, a mi no m'interessen els speed dating. Però no vas utilitzar cap aplicació, tu? No. No? No. No, no. Jo tampoc. Escolta'm, les dues últimes, les aplicacions per lligar i cites ràpides, explica'm bé això. En què consisteix, no? Sí. Les cites ràpides o speed dating, després la Montse crec que ens ho podrà explicar millor, són trobades de gent soltera, no? Que la característica que tenen és que només pots parlar amb cada persona entre 5 i 7 minuts. Molt poca estona, després ja has de passar a la següent persona i al final després decideixes doncs, si la vols tornar a veure o no. Com es diu això? Speed dating. Aquest és el nom anglès que se li dona a les cites ràpides. I després les aplicacions per mòbil, que ara estan molt de moda, com per exemple Meetic, Happn o Tinder, doncs posen en contacte usuaris que estan interessats també en conèixer algú, ja sigui per trobar l'amor o per passar una bona estona. Està bé. No, clar, segons aquest tant per cent, algú d'aquí hauria d'haver lligat, no?, a través d'alguna aplicació, Anna?
sí, algú de nosaltres. El que diu l'estadística és que una... Mà, no? Clar, som sis persones aquí. Sí, algú les ha utilitzat? Mira, veus? Ah, mira, veus, ja el tenim. No has lligat? No, jo no he utilitzat mai cap aplicació d'aquestes, ni cap web de contactes, però sí, al principi d'internet podies lligar on volies. O sigui, podies lligar amb un xat, podies lligar amb gent d'altres països. Mm. I a més, jo he fet l'aventura aquesta, que és molt divertida, de contactar amb algú i anar xerrant amb un xat i dir, escolta, ens trobem, ens trobem a Alemanya. Sí, a Alemanya, i a veure quina cara fas, perquè això era el principi d'internet, abans de les aplicacions. Però molt arriscat, no? Sí, molt divertit. Sí, i havies anat a Alemanya a veure aquesta persona? No, jo crec que recordar que era Alemanya i vam quedar a Suïssa, no recordo, però en tot cas... Sí, perdona, a veure, perquè els espectadors se'n facin una idea. Tu quedes amb una persona a Alemanya i tu te'n vas a Suïssa. No, jo era a Alemanya, jo vivia a Alemanya aquell temps. Ah, vivies a Alemanya. Sí, era la frontera de Suïssa, exacte, encara era Alemanya. Vaig agafar el tren, vaig anar a un viatge fantàstic, quina cara tindrà aquesta persona, i l'altra persona igual. I escolta, persona fantàstica, ens ho va passar molt bé. Sí. Us està parlant en Josep Maria Ganyet, ell és enginyer i experta en internet, i avui també hem convidat a l'Helena Àngel, és psicòloga de l'Institut de la Sexualitat de Barcelona, benvinguda, i la Montse Iserta, que és sexòloga i organitzadora, com dèiem, d'aquest speed dating, perquè ens expliquin com es lliga avui dia, Badó. Si ara no tinguéssim parelles i no tinguéssim telèfon mòbil, estaríem perduts o no? No, jo crec que les opcions clàssiques sempre hi són, el que passa que sí que socialment hem anat canviant el ritme de vida i els hàbits. Aleshores busquem com una gratificació molt immediata i també és cert que potser abans buscaves una parella des de jovenets i tota la vida et quedaves amb aquesta parella i en tot cas el que s'arribava a separar, es separava i acceptava aquella separació i ja està. Però avui en dia... Espera un momentet, és que em diuen que... Sí, això se'm sent bé. Ara, meravellós. Molt millor. Millor? Molt bé. Doncs avui en dia jo crec que en qualsevol moment de la vida, vull dir, ens sentim joves i sempre estem amb ganes de lligar. I és igual que tinguis 20 anys, que en tinguis 50, que en tinguis 80. Sempre estàs buscant algú amb qui compartir aquests sentiments. I aquí és quan ha canviat aquesta opció, no? I les explicacions de les diferents aplicacions que ens explicava l'Anna, sí. És una moda passatgera, com els pantalons de campana, o això ha vingut ja per quedar-se? Home... No subestimis els pantalons de campana, Que jo no els he tret del meu armari, Ara sempre tornen, Sempre, eh? Jo sí que me'ls he tret. Ja tornarà. És passatger o ha vingut a quedar-se, això? Jo crec que es quedarà i que inclús sortiran altres opcions que a dia d'avui ni tan sols ens plantegem. Clar. Però crec que la part clàssica mai ha de faltar simplement que amb els anys tenim menys opcions a conèixer gent. Quan som jovenets tenim... una xarxa social enorme que amb els anys ens va passant i aleshores et quedes amb els quatre gats i cada cop menys. I d'aquí la necessitat, jo crec, d'aquestes aplicacions. Si us sembla, coneguem una mica més a fons aquestes aplicacions. La nostra companya Sierra ens ha preparat un vídeo que està molt bé per saber com les utilitzem i després les comentem. Les aplicacions per lligar més populars a nivell mundial són Badoo, amb gairebé 200 milions d'usuaris, Tinder, que té 50 milions, i Happn, que en té 26. La meitat dels usuaris que es poden trobar en aquestes aplicacions tenen entre 18 i 24 anys. A l'estat espanyol, gairebé una de cada tres persones que naveguen per internet saben què és Tinder. De fet, es registren 5.000 usuaris nous cada dia. Coneguem una mica més els usuaris. Si els homes tendeixen a acceptar la majoria de les dones que hi ha en aquestes aplicacions, les dones són bastant més selectives amb ells. Els experts asseguren que els usuaris consulten l'aplicació unes 11 vegades al dia. Dit d'una altra forma, dediquen una hora del seu temps per intentar lligar. Cada dia a l'estat espanyol, 5.000 persones que es fan Tinder. Com s'explica això? Per què ens inscrivim en aquestes aplicacions? Jo diria que és una nova manera de conèixer gent, no? És a dir, es pot fer un bon ús i es pot fer un mal ús, però jo diria que és un recurs, no?, que hem d'acceptar que tenim. És a dir, les tecnologies han avançat, la societat també, no?, i ens hem d'adaptar a això. I és una manera més de lligar, és una més. No vol dir que només ara ho haguem de fer a través d'aquestes aplicacions, no? Però sí que és un recurs més per la gent que li costa més o que donar el primer pas, no? Jo a consulta m'ho trobo, persones que els hi costa donar el primer pas o que em pregunten, ostres, és que tinc ganes d'enamorar-me però no sé on he d'anar, què he de fer, però jo vull tenir parella, sé que és el meu projecte. Hi ha un perfil d'usuari d'aquestes aplicacions o estan dirigides a tothom? En principi estan dirigides a tothom, el que passa que hi ha un clar viatge, aproximadament un 60-40, 70-30 d'homes-dones, i no tothom busca parella. Més homes que dones. Sí, clar. Més homes que dones. No tothom busca parella. Vull dir, pots buscar una aventura.
És més... es busquen més aventures. Sí, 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 sí. Que no pas l'amor de la teva vida. No ho enfoquem. El pots trobar i conec gent que estan feliçment en parella, vivint, i escolta'm, i s'han passat... Està molt bé, perquè has dit això, i la Ruth i jo hem saltat els dos alhora. Sí, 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 sí. Com que no ho fem servir, no ho fem servir. Hi ha molts perfils falsos, eh? I llavors hi ha molta persona que està en parella i que diu que és solter i jove... I perfils falsos vols dir que algú podria utilitzar el nom del Badó i tu podries estar a dins... Jo podria utilitzar, per exemple, el teu nom i ser jo. També. O utilitzar el nom del Ganyet i ser jo. Però ara Tinder, per exemple, no t'obliga a vincular els perfils de Facebook, per exemple, per assegurar que n'hi hagi menys. Sí, però vull dir, tu pots dir que ets tu qui ets, però escolta, que visc en una mansió, soc milionari, que estic solter i tinc tota la vida per davant. Llavors, a veure, tots ho fem, això, el currículum. Quan fas el currículum ja m'enteixes. Abans tu deies que aplicacions com Twitter, Facebook, vull dir que gairebé són el mateix, perquè dius que es lliga també a través d'aquestes aplicacions. Per tant, què les diferencia de Mític o del Tinder? No, home, aquestes aplicacions són específicament per trobar i conèixer gent, parella o el que vulguis. En canvi, les altres, Twitter, Facebook és més complicat, però Instagram, que és una xarxa molt visual, serveix pel que vulguis. I entre altres, per això, parlàvem abans amb una companya del programa, que fins i tot per Wallapop, o per LinkedIn, que LinkedIn és una xarxa purament professional. Que és per treballar, no?, per deixar el teu currículum. Bueno, també es lliga la feina, no? Doncs... Clar, s'ha traslladat a l'àrea virtual. Per cert, és possible que aquestes aplicacions t'inscriguin a tu sense saber-ho? En principi, no. Doncs a mi em va passar. Què dius? Que algú es fes passar per tu, sí. No, no, t'ho dic de veritat. A mi em va passar. Em va passar, em va arribar un... que per descarregar un correu que m'arribava d'un editorial que havia editat un llibre, tenia que contestar unes preguntes i vaig entrar a Badú i anaven entrant correus brossa, que no devien ser brossa, perquè figura que estava inscrit, a dins de Badú. La gent tirant de la canya? Bé, no, aquest perfil interessa. A veure, a mi em va fer una gràcia relativa. Qui no em va fer gens de gràcia va ser la meva dona. Que el meu mail estava ple de missatges de Badú. Escolta, em sembla que podem contactar amb una noia, justament, Anna, que es va conèixer en un speed dating. Exacte, en un speed dating organitzat per la Montse. Ella es diu Aida Rodríguez i va conèixer el Pedro, el seu nòvio, a través d'aquest speed dating. Aida, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, què et va portar a fer que t'animessis a participar en el món dels speed datings? Doncs mira, la Montse, en aquest cas, em va oferir que ella feia aquest tipus de sessions, de cites ràpides, i primer que ella em va donar molta confiança, segon, una amiga també s'hi apuntava, llavors, vulguis o no, això et dona també una miqueta de confiança i et treu la vergonya, potser, d'apuntar-te a aquest tipus de coses. I tercer, jo estava en una situació, havia acabat els estudis, no tenia feina, i la meva vida era una miqueta estar a casa enviant currículums, i era una rutina que al final dius, què estic fent una mica amb la meva vida, no? Llavors, arribava un punt que dius, només puc conèixer, jo estava soltera, i l'única manera que tenia com per conèixer algun noi era si sortia de festa amb els amics. Tampoc en aquell moment estàvem sortint gaire, i llavors era un punt que quan m'ho va oferir... Exacte, m'ho va oferir la Montse i vaig pensar, doncs mira, no perdo res i és una altra manera de conèixer gent i no hi ha cap problema. I com va anar aquesta nit? Doncs molt bé, la veritat. Estàvem al speed dating i jo vaig veure el que és el meu xicot, el Pedro, el vaig veure entrar. I això que dius que hi ha una miqueta de feeling... Ja et va cridar l'atenció. Exacte, el vaig veure i dic, aquest noi... Ai, el Pedro! Exacte, dic, aquest noi és mono. I llavors, a l'hora de començar la sessió de l'speed dating, jo pensava que ell em tocaria ser el primer noi amb qui parlaria. I no, va seure primer amb la meva amiga. Llavors aquí ja et pensaves. És la típica tàctica, eh? Perquè realment segurament et volia tu, però volia que et posessis gelosa, no? Et parles amb amiga o no? Sí, sí, sí. Ah, igual. No, però en aquell moment vaig pensar, vaja, ja me lo va robar, no? Llavors, en el següent torn, en què et toca un altre noi, pensava que giraríem en el sentit que ell seria el següent, em tocaria a mi, però no. Va girar en l'altre sentit. Llavors vaig parlar amb ell, l'última persona de tots. I quan vau parlar? Quan vau parlar va ser com... Jo tenia la sensació que tindríem coses en comú, de hobbies i tal, i primer la conversa va ser molt normal, a què et dediques, què has estudiat...
I llavors jo li volia treure el tema de les aficions, perquè sabia que coincidiríem, tenia aquesta sensació, i quan li vaig dir, això que veus que es comença a posar recte, que està assegut, li veus una cara més d'interès i dius, ah, o sigui, tens aquestes aficions, jo també. Vaja, i van començar aquí a parlar, i després d'acabar l'speed dating, de fet, tot el grup era molt maco, vam anar a sopar amb la Montse, que la teniu allà, després tots els de l'speed dating vam anar a prendre alguna cosa i ja va ser tota la nit xerrant els dos i coneixen-nos un muntó. A tu, Aïda, quan et pregunten com us vau conèixer, et fa vergonya dir que us vau conèixer en un speed dating? Perquè sembla que hi ha bastants prejudicis sobre això. La veritat és que no. Vull dir, jo ho veig com una manera, com qualsevol altra, de conèixer gent. I també de, això, de conèixer gent fins i tot per tenir una amistat. Perquè el que us dic, el grupet era molt maco, era gent molt simpàtica, i és una manera com una altra. Igual que em vaig apuntar a l'speed dating, que aquí els gustos en comú, diguem que és que som solters i volem trobar alguna persona amb qui potser tenir una relació, també em podria haver apuntat a un curs de cuina, que els interessos comuns és fer un pastís i conèixer algú. Quan estaries amb en Pedro? Clar. Que ja no estaríem amb Pedro, si haguéssim d'anar a fer cuina. Seria un cuiner. I és l'amor de la teva vida, Montse, o sigui, perquè tinc entès que no us heu separat, no? Aïda. Ai, Aïda, perdona, Aïda. Home, doncs, quan porteu ja? Porteu gairebé 2 anys. Sí, dilluns que ve fa 2 anys que ens vam conèixer a l'Speed Dating. Sí. Molt bé, enhorabona. Doncs moltes gràcies, Aïda. Bueno, i el Pedro, no sé si el tens per aquí a prop, i si volgués posar, doncs escolta... No, ella està a la seva feina i jo la meva. Molt bé, molt bé. Estàs treballant ara? Sí, m'he escapat un moment. I parlant per TV3 de com et vas lligar amb Pedro. No, no, està molt bé. Exacte. Bravo, bravo. Molt bé, enhorabona, una abraçada. Una abraçada. Que vagi bé, adéu, maca. Funciona, això de l'speed dating? Bueno, funciona relativament, vull dir, això és com tot, és una opció més. Si et quedes tancat a casa, no trobaràs a ningú. Aleshores, és una opció més sabent que tots els participants són qui són, una mica els perfils aquests falsos te'ls estalvies perquè com a mínim estan donant la cara. Saps que tenen més o menys la teva franja d'edat, perquè fiquem per edats, òbviament no pot venir ella, que era joveneta, no me'n recordo quan tenia, però al voltant dels 20, amb un grup de 50 anys, vull dir, hem de tenir franges per totes les edats. I saps que estan solters, perquè si no estarien donant la cara. I que busquen parella, que és el més important. Que busquen parella, que estan en interès, no?, d'això. Aleshores, jo crec que és una opció de que 100 minutets és suportable si algú no t'agrada, i si t'agrada, et quedes amb les ganes, pots marcar el sí i veure si... si ets correspost o no, i això és quan jo després intercanvio el nom i el telèfon el dia següent. Però si tu has escollit algú i aquella persona no t'ha correspost, no has d'entrar-li a aquella persona i rebre un no. Aleshores, no hi ha el punt aquest violent. Ai, hem de fer una pausa. Passa un minut de les 7 de la tarda, molt ràpida, eh? Però després acabem parlant de lligar i resolem tot aquest tema. Molt bé, i parlarem de com va lligar la Ruth. Fins ara, una pausa.